Després d'una crida feta per diversos col·lectius i partits polítics com Esquerra i la CUP, ahir a Berga es van manifestar unes 100 persones en contra de la monarquia i a favor d'una república catalana independent. La pluja no va parar de caure i segurament va arrestar persones, però tot i així els concentrats van refugiar-se sota l'Ajuntament i per espai d'una mitja hora van cridar consignes en contra dels Borbons i es va desplegar una pancarta amb la frase «Per la República Socialista dels Països Catalans». A la concentració es van poder veure diversos regidors de l'Ajuntament de Berga, de la CUP, Ana Maria Guijarro i Oriol Camps, i també el líder d'Esquerra a la ciutat, Enric Barrios. Gent que una mica, per una banda, les sensacions contradictòries de la granza que hagi abdicat el rei, on fer explícit la nostra voluntat de que no n'hi torni a haver més de monarquia, evidentment som la nostra vocació republicana, i que en el supòsit de que això plantegi reformes a nivell nacional d'alguns tipus, doncs que posicionar-nos com a país. La nostra voluntat de construir un nou país també és de construir una república, i evidentment sense la figura del rei. Volem ser demòcrates i volem decidir si en volem o no. Nosaltres sempre ens afegirem al fet de que no en volem de rei. Es poden fer més d'una lectura. Pot haver-hi la lectura de que la figura del nou rei, del Felip VI, pot ser un mediador de cara a afavorir alguns interessos catalans, o pot ser de que reforci encara més la idea d'una Espanya més forta i ens perjudiqui. Caldrà veure. De totes maneres, nosaltres no... ja s'ho faran, podríem dir, no? És el seu problema. Nosaltres continuem el procés endavant i l'objectiu és el 9 de novembre anar a votar i decidir que volem emprendre el nostre camí lliurement. El motiu de la concentració d'avui és perquè des de l'estat veí, que per desgràcia encara administrativament pengem d'ells de forma provisional, volen canviar de rei. Entenem que la discussió de si ha d'haver-hi un rei o no ha d'haver-hi un rei a priori és una cosa que s'han d'arreglar els veïns a casa seva. Nosaltres ens toca dir que facin ells el que creguin, que nosaltres el que hem de fer és tenir la nostra república i treure'ns de sobre quan abans millor doncs aquesta lacra que tenim al damunt. Jo crec que aquesta abdicació del rei, més que perjudicar o afavorir-nos, el que ens indica és que estratègicament ja estan a les últimes, quan ja estan pensant en una modificació de lo que seria potser la pedra de toc de tot l'edifici institucional de l'Estat. Des del moment que, en molt bona part, per el procés que estem vivint a Catalunya, es veuen obligats a treure el Sant Cristo gros i a jugar-se'l, vol dir que ja ens poden anar minoritzant el que ells creguin, però senyal que els hem portat bastant ja a les cordes. Ara estem jugant a caixa o faixa, ells i nosaltres. La concentració de Berga ha estat simultània a les que es van fer ahir arreu de l'estat espanyol. En totes s'ha mostrat el rebuig a la monarquia. A Porreig també hi va haver una concentració en contra de la monarquia ahir a la tarda. Diferents membres d'Esquerra al poble van proposar l'acte al que es van apuntar unes 30 persones. A diferència de Berga, a Porreig es va llegir un manifest. Som un poble. El nostre compromís i lleialtat és amb la República Catalana, la República dels ciutadans lliures, iguals i sobirans, que compartim una terra, una història, una llengua i una cultura catalana. Som un sol poble dins una societat diversa i cosida per l'anhel d'un futur millor per a tothom. Posem la nostra força al servei del país, al servei del referèndum del 9-N, al servei de la recuperació econòmica i la justícia social. Posem la nostra força al servei de l'estabilitat institucional del país com a eina imprescindible perquè la via catalana culmini amb èxit. La concentració a Porreig va cloure amb la foto de record.